Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, estem davant del Tribunal de Perpinyà. Què passa aquí? Donc és el judici dels companys Jan i Pere, els dos estudiants que van ser arrestats l'any passat, doncs, després de les vagues universitàries. Són acusats de què o van ser acusats de què? Pel moment només queda ultratge en reunió i el fet de no haver, de pas saber posat pel fitxatge... Proves d'ADN. Exacte. És això? Seu no pas dos o tres, però tots uns grups aquí per en sosteniment, és això? Sí, hem trucat tota la gent que va signar la petició periana. Doncs hi ha gent de l'universitat, gent que treballa, i després amb la gent de Maulets, de Sud Estudiant i de la CGA. Suposo que tota aquesta gent no reacciona únicament per automatisme, però què més hi ha de revoltant en tot això? Què més fa? Us ha fet reaccionar? El fet que de fet són estudiants i les coses que es troben davant un tribunal de fet per cap raons, que diguem pas per conyeries, però pas lluny, que ens troben aquí per insultes i per no acceptar el fitxatge ADN. He vist que hi havia grups que venien de bastant lluny i vostès sou de Perpinyà mateix? Nosaltres som a l'assemblea Maulets-Rosselló, però hi ha els companys Maulets de Figueres també que són aquí. Això l'heu conegut en primera línia, ja que sou de Perpinyà mateix. Ha tingut bastant ressò per la xarxa, se n'ha parlat? Per internet o... Sí, a partir del moment on van fer 48 heures de guarda-vista, il va y avoir le comité de support i des de Maulet vam enviar la informació a Maulet Sud, a Alerta Solidària. I els diaris, diguem, clàssics, se n'han fet ressò? O poc o gens? Els diaris clàssics? Molt poc. Ja sé que hi ha el France Bleu Roussillon que ha dit quatre cosetes fa 30 minuts i l'he sentit. L'Independent suposi que han fet una cosa, ho he pas vist, però poca cosa. Hola, bon dia. Bon dia. Senyor Oliva, si no m'enganyo. Sí. Seu aquí davant del tribunal, per què? En reacció de què? Vinc com a col·lega i com a professor, perquè hi ha dos estudiants que passen al judici ara mateix. Els acusen d'haver dit coses a un professor, a un altre professor, a un president d'universitat. I nosaltres trobem que la cosa és una mica exagerada, perquè els varen posar en examen fa més d'un any. A nivell de la universitat, poc ressò, poca conscienciació, poques reaccions a favor seu? Exceptat dels estudiants i d'un grupet de professors, poc, es pot dir poc, sí. Perquè la universitat té bastants problemes de moment. D'expressió, de reforma, d'incapacitat a aplicar les reformes, de falta de diners, de llocs, de tot. Falten estudiants també? No, estudiants no. Més aviat l'altre costat que no contesta. Sí. Cosa per afegir? Diem que felicitem que hi hagi justícia, que no tingui cap pena que hi hagi un non-lieu. Seria la cosa més adient, suposo. Moltes gràcies. De res.